Bon dia una altra vegada, bon dia a totes i a tots. Abans de res, gràcies per aquesta mostra de... Costa parlar després de veure aquest curt, però... Perdoneu, Però, bé, ara donem pas a aquesta segona acció d'aquesta jornada de la lluita contínua, no sense abans agrair una altra vegada tant a l'Ajuntament, a la Paeria de Cervera, com especialment al racó jove, el Servei de Joventut, que ens hagueu convidat i que ens hagueu donat pas també a la Coordinació Territorial de Joventut a Lleida per poder fer la facilitació d'aquesta taula rodona sense taula, que li direm un espai de conversa, si ens sembla bé. I demanaria, si pot ser, que poguéssim obrir una mica la llum del públic. Sí, perquè si no sembla que serà com un diàleg a quatre, i no, volem que sigui un espai obert a totes les persones que sou aquí. Bé, allò, amb el burro delante començo presentant-me abans de presentar-vos a vosaltres, amb el vostre permís. Jo soc el Víctor Saló, soc tècnic de la Coordinació Territorial de Joventut a Lleida, Pirineu i Aran. I qui m'acompanya avui? Doncs qui m'acompanya avui jo crec que són persones prou conegudes per totes i tots vosaltres. Aquí a la meva esquerra tinc a la Núria Cadenas, que neix a Barcelona, és escriptora, periodista i activista independentista. Va ser fundadora de Maulets i també militant al PSAN, el Partit Socialista d'Alliberament Nacional. I aquest any passat, aquest any 2020, que tantes coses han passat, doncs també volem recordar que és l'any que escriu aquesta novel·la documental Guillem. Moltes gràcies per venir. Aquí a la meva dreta tenim el Jordi, el director i l'ideador d'aquest curt que hem vist avui. El Jordi, crec que no cal que us presenti perquè és cerverí i el Jordi va fer els estudis audiovisuals a l'Escola de Mitjans Audiovisuals de Barcelona i llavors els segueixes a l'ESCAC fent direcció, el grau especialitzat en direcció. I Ni oblit ni perdó és el teu primer però no últim curtmetratge, esperem. I després, més a la meva dreta, tenim el Josep Nadal, que és nascut a Pego. Bon dia, Josep. I és cantant i polític valencià. A nivell musical és un dels fundadors del grup La Gossa Sorda, que segurament coneixereu perquè barreja ritmes d'esca, de reggae i de rock, i ha estat un dels referents musicals de la música en català en les últimes 2 dècades, gairebé. Actualment, en la vessant política, és diputat del grup de Compromís a les Corts Valencianes i participa en diferents comissions, entre les que destaquen la de Drets Humans i la de la Radiotelevisió Valenciana i l'Espai Audiovisual. Benvinguts, benvingudes els tres. Gràcies per participar en aquesta jornada. I, si us sembla, pactem-ho ara, d'acord? Vull dir, veieu que és un acte on anem pactant ara com fem les intervencions. Si us sembla bé, tenim 1 hora i quart, 1 hora i mitja per endavant. Si voleu, us dono pas amb l'ordre que vulgueu. Vull dir, si us va bé, doncs jo tenia apuntat al Jordi, a la Núria i al Josep, si us va bé. Faré aquell paper tan agraït de controlar el temps i dir-vos, bé, hauríem de canviar. Farem una primera intervenció cadascú de vosaltres i després, si voleu, ja entrem en un debat amb les persones assistents i també tenim algunes preguntes que tenim aquí al pub que us voldríem fer. Sí? Us sembla bé uns 15-20 minuts per a aquesta primera intervenció? D'acord, perfecte. Això ho diu tothom, que després no li en sobre. Això ja, normalment... Doncs molt bé. Doncs Jordi, si vols començar tu, què ens voldries explicar de tot aquest procés de creació de la pel·lícula? Quina és la teva visió després de fer tot aquest treball sobre el tema que ens ocupa avui? Bé, bon matí a tots i a totes.
Bé, gràcies primer de tot per convidar-me i poder formar part d'aquestes jornades, tant a l'Ajuntament com a la regidoria de joventut. A mi em fa molta il·lusió, en part avui, per estar sentat aquí al costat de dos referents culturals, artístics, dels quals jo des de ben jovenet que segueixo i penso que estiguem aquí sentats tres persones que venim del món de l'art i de la cultura evidencia la importància, no? O sigui, la importància que juga, sigui la literatura, la música, el cinema, amb la lluita, no? Amb qualsevol de les lluites, en aquest cas la de l'antifeixisme, la de l'antiracisme. Si segurament molts joves com jo, si no haguéssim tingut referents com el Josep o la Núria, no ens haguéssim atrevit a parlar d'històries com la del Guillem, i per això, primer de tot, donar-los les gràcies. Quina és la reflexió? Vinc una mica a cegues avui. Quina és la reflexió del procés? Si vols, després de fer tot aquest treball, com veus que està sent el llegat del Guillem Agulló? Què n'està arribant fins als nostres dies? Què en queda? Clar, és que jo, en el meu cas, jo soc nascut al 94, el Guillem és assassinat al 93, i jo d'alguna manera l'únic que faig, com tants altres joves, és agafar una lluita, un llegat que ja ve de més enrere. Jo crec que aquí tota la trajectòria, el Josep i la Núria, seran qui realment podran parlar i podran fer realment una radiografia de com ha anat tot plegat. Jo l'únic que faig és agafar una història d'una figura que apareix en la meva vida ben jovenet, amb 13-14 anys, quan començo a militar, des d'aquí a Cervera, des de l'Assemblea de Joves, des del Sindicat d'Estudiants. I és una figura, la del Guillem, que sempre està allà, que sempre ha estat allà present per impulsar-nos, per tirar endavant, per motivar-nos a canviar les coses, però també d'alguna manera ha sigut un fre. I m'explico amb això perquè amb 14-15 anys, quan comences a formar-te políticament i comences a descobrir uns principis, unes idees que consideres super primordials, necessàries, i que tens les ganes i l'energia per fer-te teves, hi ha una figura que és la del Guillem, o com tantes altres, que et diuen que per aquest mateix fet que tu visualitzes i que tires endavant per aquest mateix fet, li van treure la vida. I suposo que això és el factor, l'element que fa que el Guillem ens el fem nostre tan ràpid, fins i tot la meva generació i les noves generacions que pugen, que no tenen cap tipus de vincle directe amb ell. Vull dir, jo soc cerverí, amb distància en 400 quilòmetres i no sé quants anys amb ell, però ens el vam fer nostre, i ens el fem nostre d'una manera, i crec que fins i tot neix com una obligació, com una necessitat de mantenir viva aquest llegat, aquesta memòria. Perdó. L'altre dia també, fa 2 dies, vaig anar a l'ESCAC a l'escola i vaig passar el cur allà, i no sé per què, però cada cop em costa més parlar del Guillem, i cada cop m'emociono més, perquè suposo que el fet
inventat amb aquesta història, d'haver conegut la família, la meravellosa família Agulló i Salvador, és impossible ficar-se realment a la pell de lo que ells han sentit i han viscut, però vulguis que no, fent un curtmetratge, escrivint un llibre o fent cançons, és el que té l'art, que intentes entendre, empatitzar i aprofundeixes molt amb les històries que vols explicar i acaben formant part de tu i al final sembla que estiguis parlant de tu mateix, que no és així, ni molt menys, però sí que et fas teu. I el llegat del Guillem, ara justament li comentava a la Núria, vull dir que ara la lluita continua, que va ser com una mica el paraigües que va sostindre el llibre, la pel·lícula Mort del Guillem, del Carlos, el curtmetratge, tots els actes que es volien fer i que per culpa de la pandèmia no va ser possible. Han sigut dos anyets ben bons de moltes emocions, de realment jo crec que descobrir o redescobrir a moltes persones la figura del Guillem, de tornar a ficar l'antifeixisme i la necessitat de combatre el feixisme sobre la taula dels països catalans. Però li deia a la Núria, tinc la necessitat de que ha de continuar, ha de continuar realment que aquesta lluita continuï, perquè amb les peces artístiques sí que les fas i estan allà i es queden per sempre, vull dir, aquest curtmetratge sempre quedarà alguna còpia, espero, ja no és com abans del celuloide, la pel·lícula si es cremava, ja està, però ara suposo que d'aquí molts anys encara el tindrem voltant per allà, o el llibre de la Núria o les cançons del Josep. Però tot i que estiguin allà i que les haguem fet, crec que tenim una responsabilitat, no només nosaltres, sinó tothom, de continuar mantenint aquesta lluita continua i que no s'hagi quedat en un moment, en un acte, en un parell d'actes, en un llibre. I per això penso que és molt necessari també actes com els d'avui, i que no ens hem de cansar i que hem de resistir, que malauradament el carrer i les institucions parlen per si soles, la realitat és la que és i és que cada cop tenem més força, cada cop hi ha unes idees i ideologies que estan calant a la nostra societat que no ho podem permetre i tenim l'obligació tots i totes de, sigui el carrer, les institucions o fem pel·lícules, d'intentar combatre-les i resistir i que la lluita continuï. I crec que ho deixaré aquí perquè ja no sé què estic dient. Jo et volia fer una pregunta, que és, veient els crèdits de la pel·lícula, veig que hi ha un Verkami i que hi ha moltíssims tipus d'associacions, famílies que hi col·laboren. Això creus que ha estat també un reflex de les ganes de contar aquesta lluita, les ganes de que la comunitat, que la societat civil vol apostar per projectes que no silenciïn aquestes històries? Vull dir, com vas viure aquest procés d'anar veient que sempre quan es lluita amb un Verkami és una lluita, però com va ser una mica aquest procés d'anar veient que la gent anava confiant en el projecte? Doncs il·lusionador i a la vegada també un bany de realitat i de respecte al que la història que volíem explicar. Jo, de fet, en un inici necessitàvem fer un Verkami perquè necessitàvem finançament, a part del que teníem per part de l'escola, però necessitàvem més diners. Jo en el seu moment sí que vaig proposar a la productora del CUR, a l'Anna,
que no volia fer el Verkami abans de rodar el curt. I em va dir, per què? Si els diners els necessitem abans. I dic que és igual, ja els ficarem nosaltres i ja els recuperarem. Però bàsicament això era un... Em sortia pel fet que jo era conscient de la història que estàvem explicant, que era una història pública, que molta gent coneixia i a mi això em feia molt respecte. I no volia fer un Verkami pel fet de, per no publicitar o no, per no dir fem això abans que ho tinguéssim fet i que hi hagués un resultat en el qual estiguéssim orgullosos d'ell i poguéssim ensenyar amb el cap ben alt. Finalment ho vam haver de fer abans de rodar-lo i clar, vull dir, no sé si era de 4.000 euros o així, i portàvem 5 dies i ja l'havíem superat. I clar, la gent de producció estava molt contenta i jo estava molt nerviós. Sí, perquè és un acte d'inconsciència, o sigui, vist amb la distància, és un acte d'inconsciència per part meva i per part de tot l'equip que vam tirar aquest projecte. Som gent molt jove i quan el vam fer, perquè ara ja han passat 2 o 3 anys, encara ho érem més i com abans deia l'alcalde, el senyor alcalde, la joventut porta moltes coses, però també tires pilotes fora a vegades. I si ho vam fer realment va ser per un acte d'inconsciència i per un acte visceral, és a dir, perquè realment creiem que havíem de fer això i perquè no ho vam pensar gaire, perquè si realment ens haguéssim parat a reflexionar sobre el que ho vam fer, que no vull dir que no ho haguéssim fet, però si ens haguéssim parat tot l'equip a fer aquesta reflexió de la responsabilitat del que realment estàvem fent, jo crec que potser ens haguéssim tirat enrere. Per sort, hi vam ficar moltes ganes, molt d'esforç, molt de talent, els crèdits i un equip preciós que ho va fer possible i sobretot molt respecte. Jo crec que la clau de que estiguem orgullosos i que el curt hagi viatjat com ho ha fet i que l'hagi vist tanta gent i que hagi tingut els reconeixements que ha tingut, jo crec que va ser pel respecte, era la nostra màxima. Jo ho deia des d'un primer moment, amb el guionista, amb els actors, amb la directora de fotografia, era qualsevol decisió artística que haguem de prendre en tot el procés artístic, quan tinguem un dubte, fiquem el respecte per la història per davant, pel que estem explicant, que al final és per a què ho fem i si anem amb aquesta màxima segur que fem algo bonic i que val la pena. Doncs crec que parlo en nom de totes les persones assistents que es veu el respecte i que crec que aquest objectiu que teníeu s'ha complert amb escreix. Gràcies, Jordi. Merci. Núria, et sembla bé? Doncs passem d'un format audiovisual a un format més literari i, Núria, quina seria la teva valoració del tema que ens porta avui aquí? Bé, bon dia. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Això vagi per endavant. Jo tinc molta xerrera o sigui, talla'm, d'acord? Perquè no veuré... Tinc el mòbil aquí, però no ho veuré. Tinc un petit problema, que jo també tinc el mòbil a platea. Perfecte, doncs feu senyals. Així que necessitem un infiltrat o infiltrada que ens controli el temps. Ja tenim còmplices entre... I després, com que si hem de fer debat o així, doncs ja les coses que no digui ara, doncs després ja d'això. Jo volia dir un parell de coses, començaré intentant resumir una mica el que va ser el cas del Guillem Agulló, perquè el coneixem, però per si de cas. I després també volia parlar, o que després poguéssim reflexionar una mica, de les coses que n'hem après, perquè de vegades sembla que les coses passin i no en prenguem nota. I en aquest cas jo crec que
no ha estat així, que sí que n'hem après moltes coses i també val la pena de tenir-ho present. En Guillem Agulló era un jove de 18 anys, que varen assassinar a Montanejos, com s'ha vist en el curt, l'11 d'abril del 1993. I el varen assassinar perquè consideraven que les seves idees polítiques eren assassinables. Aquesta és la clau de volta de tot. En Guillem Agulló era un independentista, ell era de Burjassot, al País Valencià, era antifeixista, era antiracista i era una persona activa políticament, socialment i vitalment. Era nedador, feia triatlons, estava enamorat o es desenamorava, no sé, tenia plans, volia una moto, vull dir, coses que pots fer amb 18 anys que has tingut de vida. La primera Pasqua que va passar, que volia passar amb els seus amics i les seves amigues, és a dir, quan tenia 18 anys, per tant, la primera vegada que no anava amb la família a les festes de Pasqua, se'n varen anar a Montanejos d'acampada, com tants joves feien en aquell moment. Va succeir que a Montanejos hi havia uns individus, un grupuscle nazi espanyolista, que s'autoanomenaven Marxalenes Quarto Right. Marxalenes és un barri de València. El Guillem el varen identificar en l'autobús, perquè ell era molt conegut, es movia en els ambients independentistes, les cases ocupades, a València era així alt i fort, parlava poc però tenia presència, sempre hi era. En l'autobús el varen identificar i a la nit el varen anar a cercar. Estaven el jovent allà a la plaça, en els bars i demés, varen anar per ell, el varen importunar, el varen anar separant dels seus amics, el varen apartar, se l'en varen endur a un carreró, n'eren 4 o 5, i mentre uns li pagaven i l'aguantaven, n'hi va haver un altre que es va treure una navalla i li va clavar un cop de navalla al cor i el va assassinar. Aquests són els fets purs i durs. Coses que s'han de saber, perquè el cas Guillem Agulló, independentment del grupuscle d'assassins, que també se n'ha de parlar i també haurien d'haver tingut el seu càstig, evidentment, és sobretot retrata una història d'impunitats. I per això abans comentava que sembla que estem parlant de fets que han succeït ara, perquè la pauta, el fons del que va succeir en el cas Guillem Agulló continua a dia d'avui i continuem vivint aquestes impunitats. És una història d'impunitats i és sobretot també un retrat de l'Estat que sustenta aquestes impunitats. I aquí, després, si tenim temps, és on volia arribar al final a parlar de les lliçons del cas Guillem Agulló. Per tant, jo no m'entretindré gaire, sí que els esmentaré, però no m'entretindré gaire en el grupuscle feixistoide que el va assassinar, perquè en realitat no són irrellevants, perquè causen molt de dolor, perquè fan mal, perquè peguen pallisses i perquè acaben assassinant. No són en absolut irrellevants, però sí que tenen irrellevància política, realment. És a dir, aquests individus, quan al País Valencià, i això Nadal ho coneix també abastament, quan s'han intentat presentar les eleccions, han quedat reduïts al que són, tenen menys presència que la cosa aquella que es van inventar en el seu moment de Plataforma per Catalunya o no sé què. Vull dir, no representen en absolut la societat valenciana. Però el cas sí que posa en evidència un seguit de qüestions. I simplement seguint el fil del que va succeir a partir de l'assassinat del Guillem Agulló, seguint aquest fil es mostren aquestes evidències. La primera, la mateixa nit de l'assassinat del Guillem Agulló, la policia espanyola ni la Guàrdia Civil no va fer cap detenció. Els assassins del Guillem Agulló no els varen detenir mai. Ells, passats uns dies, es van presentar coordinadament a la policia. Aquella nit, qui va quedar retinguts i retingudes tota la nit van ser els amics i les amigues del Guillem. És a dir,
xiquets i xiquetes de 16, 17, 18 anys, que havien anat d'acampada amb el seu amic i que havien vist com l'assaltaven, que l'havien vist mort a terra i que aquella mateixa nit, en aquelles dependències on els tenien retinguts, és quan es van assabentar que en Guillem era mort. O sigui, fixeu-vos que han passat coses tan fortes en aquest cas, són tan evidents, tan bèsties, que semblen mentida. Per això, al final, quan jo vaig fer el llibre, que és una novel·la, però vaig haver de posar-hi documents reals pel mig, perquè dic, és que si no es pensaran que m'ho estic inventant, perquè sembla impossible. Doncs no, no és impossible. Qui va quedar detingut aquella nit van ser els amics i les amigues del Guillem Agulló. Per tant, les idees del Guillem Agulló. Atenció, qui són sospitosos, qui malgrat tot, malgrat ser menors, malgrat haver vist el que havien vist, qui retenen són els amics i les amigues del Guillem. La policia espanyola ni la Guàrdia Civil no només no va detenir els assassins, sinó que van obviar la necessitat que dius, no sé, ni que sigui veient pel·lícules americanes, allò de cercar proves, no? La nit, quan ha succeït això, doncs, com a mínim, cerca qui ho ha fet, intenta aturar-lo i després mira, cerca la navalla, doncs tot això allà no va passar. Sembla que els assassins que estaven allà acampats, hi va anar una parella de la Guàrdia Civil, els va preguntar si eren de Burjassot, ells van dir que eren de Godella o a l'inrevés, i ja va estar, ja va estar. El judici, faig salts per intentar anar de pressa. Aquests individus es van lliurar a la policia 3 o 4 dies després, tots junts, llevat de l'assassí material, el que li havia clavat la navalla al cor, que aquesta n'és una altra, d'un cop de navalla el varen assassinar. Jo ho he pensat sovint, no és fàcil. No és fàcil, tu has de saber com fer-ho. Per matar una persona d'un cop de navalla, si és com van intentar presentar des de vell començament, que ells deien una pelea entre bandes, un disturbio entre jóvenes, altercados entre... Cada vegada deien coses diferents, que si havien discutit per una nòvia, que si anaven beguts, que si no sé quantos. Tot llevat de dir, són uns nazis que han matat un independentista. Doncs, si hagués estat aquesta baralla entre dos iguales, que és com es van entestar a presentar-ho en el judici, una baralla és una baralla. No treus una navalla, fas així i li claves a un xiquet un punyal al cor. No és fàcil, no fas. Faries coses, no? Doncs bé, això també és una qüestió que val la pena de tenir present. Durant el judici, que és un dels episodis més ignominiosos, i mireu que, diguem-ne, la justícia espanyola, aquest oxímoron que és la justícia espanyola, acumula episodis ignominiosos un darrere l'altre, i no ha deixat de fer-ho des d'aleshores, i prou que ho sabem, però és un dels episodis més ignominiosos que consten en el currículum o el ridículum, diguem-ne, de la justícia espanyola, aquell judici a Castelló de la Plana. El judici als assassins del Guillem Agulló es va convertir, o van intentar convertir-lo, i ara parlarem d'allò de les lliçons, van intentar convertir-lo en un judici, ja hi tornem a ser, a les idees del Guillem Agulló. Un judici a la víctima. Hi havia moments en aquell judici que no sabies, no sabies, sí que ho sabies perquè ells ho exemplificaven, a qui estaven jutjant, de què s'estava parlant allà. Un dels advocats dels assassins va arribar a demanar, i això està per escrit, que s'investigués la vida política del pare del Guillem Agulló. Del pare del Guillem Agulló, perquè havia estat regidor de la UPB, que era la Unitat del Poble Valencià, que és el precedent del partit pel qual en Nadal és a les Corts. Però fixeu-vos fins a quin punt arribava la cosa. En aquell judici es van negar sistemàticament que s'investigués o que s'aportessin proves o que sortís a la palestra els lligams dels assassins amb els grupuscles feixistoides i nazis espanyolistes que actuaven amb absoluta impunitat en aquella època, no és que ara no ho facin, però en aquella època especialment, al País Valencià. No.
És a dir, no és que després no se n'aportin proves, és que negaven qualsevol tipus de prova sobre aquest tema. Es van esforçar des de vell començament a presentar l'assassinat del Guillem Agulló com això, com una baralla entre joves fora de tota connotació política. De fet, hi ha un episodi terrorífic que em va explicar el Guillem Agulló, pare, que encara em costa d'assimilar. Vosaltres poseu-vos en situació, els pares del Guillem Agulló els diuen que el seu fill es mor. Ells eren de càmping, els diuen, no sé si heu vist la pel·lícula, això a la pel·lícula surt, a la pel·lícula del Carlos Marquès Marcet. I se'n van cap a Castelló. Han d'entrar a identificar el cadàver. La Carme Salvador entra a identificar el seu fill. El Guillem queda fora perquè no se sent amb cor, no té forces d'entrar i encarar-se a l'evidència del cos del seu fill. I queda fora. I en aquell moment se li acosta un guàrdia civil. Que dius, què fa aquest guàrdia civil aquí? Perquè pot ser que passi per allà, pot ser fins i tot que li doni el condol, pot ser que digui necessita un vaso d'aigua, no sé, no? No. Què fa aquell guàrdia civil? Li diu que ha estat una pelea entre jóvenes y que estas cosas pasan hasta en el cuerpo. Clar, son pare va quedar, el Guillem va quedar i diu, aquest home de què em parla? De què em parla? És a dir, tu veus allà a un pare que li acaben de matar el fill i el que li has de dir no és ni tan sols ho sento, el que li has de dir és que no és política, és aquesta la teva obsessió única i primera sobre tota humanitat. Doncs aquesta obsessió que li va sortir, que va verbalitzar aquell individu vestit de guàrdia civil aquell dia a Castelló, va ser també la tònica de tota l'actuació del tribunal, de determinats mitjans de comunicació i del diari Les Províncies especialment, i de la policia i la Guàrdia Civil. Intentar treure tota connotació política a l'assassinat del Guillem Agulló. Per això no els interessava que es posessin en evidència els lligams dels assassins amb els grupuscles feixistoides que actuaven amb absoluta impunitat als carrers de València, especialment de València, en aquella època. Parlem d'una època en què entraven en un bar, ho trinxaven tot, apallissaven a la gent que hi havia en aquell bar, se n'anaven corrents cantant amb els seus elàstics, amb la bandera espanyola i el que sigui, i no els hi passava res. I era continu, això, era continu. Tu pel fet de ser d'esquerres, pel fet de ser catalanista, de tenir la pell més fosca o més clara, o de la teva condició sexual, sabies que qualsevol dia, en qualsevol moment et podien fotre una pallissa i que els que te l'havien fotuda no els hi passaria res. Que aquesta és la garantia que això pugui continuar succeint. El judici es va convertir en un judici al Guillem. Des del primer moment, a més, en situacions realment fora de tota mida. Tu penses, a l'hora d'aportar proves materials del que ha succeït allà, una de les proves clau hauria estat la navalla, la navalla amb la qual varen assassinar el Guillem. Doncs no, la seva obsessió des del primer moment era presentar el Guillem Agulló com una persona violenta. El mort, no els assassins, no els que li havien fotut la pallissa i li havien apunyalat, sinó a qui havien matat. I tot era que si duia unes botes no sé com, i tot era que si duia una caçadora no sé com més, com si les botes o la caçadora, vull dir, de Martins, en Guillem vestia Martins, Martins, jo també en tinc de Martins, què vol dir? Que em poden matar per això? Que aleshores seré menys víctima perquè jo dugui unes Martins? Quina barbaritat és aquesta? Doncs de vell començament, entestats en presentar, o sigui, a assenyalar el Guillem. I aleshores es van inventar una cosa que és també digna d'estudi, que és la materialització d'un objecte inexistent. Des del primer dia els assassins van dir que el Guillem Agulló duia un puny americà. D'acord? Un puny americà, no sé si ho coneixeu, és una defensa de ferro. És una cosa que et pots posar aquí a la mà per
si et defenses, si pegues, doncs colpejar més fort. Jo de vegades penso quan era... Jo també tinc una edat, senyor Batlle, quan era joveneta, diguem-ne, i al tornar cap a casa, de vegades, duia un spray d'aquests antiviolacions, que ara no sé si n'hi ha, però en aquella època anaven molt bé, una cosa que llançaves als ulls i d'això, per si de cas, però també de vegades em posava les claus de casa, aquí, entre els dits, i no sé si ho feu vosaltres també, de vegades, és que veig algú que fa, doncs aquestes coses de tornar a casa sola, doncs has de tenir de vegades xiules per tenir una sensació de seguretat, i de vegades jo feia això, que si ho penses fredament, dius, ja m'explicaràs, si ve algú, què faig jo amb les claus entre els dits, però com a mínim tens la sensació que picaràs més fort. Doncs això és el que hauria fet un puny americà en comptes de les meves claus. Bé, aquest puny americà no existeix, vull dir, no hi és, en cap moment ningú mai no va dir aquí teniu el puny americà que duia el Guillem. Era simplement una cosa que verbalitzaven els assassins per dir, nosaltres duíem una navalla, però ell, mireu, un puny americà. Però no existeix, no hi era, ni tan sols no van tenir la picardia de dir «Ai, mira que m'he encontrado aquí, el puño americano de Guillem Agulló». No, perquè no hi era. Però ho deien contínuament. I contínuament en el judici, tomba que gira, tomba que gira, tomba que gira el puny americà. Doncs van arribar a un punt, quan ja això ja els devia semblar que no donava més de si, que van presentar una cosa que se'n va dir la testigo X. Quan us dic que és un judici ignominiós, el tema de la testigo X ja és el súmum d'aquest judici ignominiós. Perquè tot era presentar el Guillem Agulló i l'entorn del Guillem Agulló com a perillosos o violents. I per tant s'inventen un testimoni que necessita, que s'acull a un sistema de protecció de testimonis que utilitzen per testimonis que han de declarar contra la màfia, contra coses d'aquestes. La mare del Guillem Agulló explicava que quan li van dir que hi havia un testimoni que necessitava aquesta protecció, ella d'entrada va dir, ostres, doncs clar, diu, normal que la xiqueta tinga por, perquè han matat el meu fill. Vull dir, jo també tindria por, però aleshores li diuen, no, Carme, no és una testimoni que declari contra els assassins, declara a favor dels assassins. Fixeu-vos la maniobra, aleshores és quan la Carme diu, aleshores de què té por? De mi? Fixeu-vos, és que és molt greu, és aquesta escenificació de qui fa por i qui no fa por. Per tant, ella deia que tenia por. Per tant, va declarar al judici que encara no se sap qui és aquesta persona. Ni els advocats de la defensa ni ningú no sap qui és aquesta persona que va declarar. És a dir, perdoneu, però podria ser qualsevol de nosaltres. De mi no, perquè jo era a la banda del públic, per tant, a les dues bandes no puc ser. Però clar, no se'n sabia el nom. El dia que va declarar van buidar tota una planta de l'edifici on es feia el judici. Va entrar protegida amb un casc de motorista, envoltada de gent. Realment semblava una testimoni d'aquestes de pel·lícula a Itàlia, en blanc i negre, d'aquestes que havia de declarar contra la màfia. Va declarar amb un paravent. I tot això era per dir, una veu femenina que diu que li han dit que el Guillem duia un puny americà. És tan gros que dius, jo no sé com en aquell moment no es va enfonsar, no sé, no va sortir, no es va obrir el sostre i es va enfonsar tot, perquè dius, ja està bé, fins aquí podeu arribar. Doncs van materialitzar d'aquesta manera, amb aquest teatre, un objecte que no existia. I van obviar parlar de l'objecte que havia assassinat el Guillem. Tot per criminalitzar la víctima i presentar els assassins com los chicos jóvenes que pasaban por allí, chicos de clase obrera i els jóvenes que pobrets. Evidentment, el resultat del judici era el previsible. Els varen absoldre. I ho dic amb totes les... Una vegada en una presentació a València va venir una de les advocades dels assassins.
Es va presentar allà. I es va enfadar molt quan vaig dir això. No puedes decir esto. Dic, no puedo decir esto, ja ho he dit. I t'ho torno a dir. Els varen absoldre. Els assassins els varen absoldre. En varen condemnar un. Varen condemnar l'autor material de l'assassinat i en poc menys de 4 anys ja va ser fora. I a la resta els varen absoldre. És a dir, el que l'havien aguantat, el que l'havia assenyalat, els que li havien fotut la pallissa, els que varen col·laborar en l'assassinat, els varen absoldre. Aquest és el resultat de la justícia espanyola. Però, per no fer-ho tot terrorífic i per anar una mica més ràpid, que m'està mirant, però sobretot hi ha la segona part d'aquesta història, gràcies, és la part més important. És important retratar Espanya, perquè hem de saber amb qui ens la sabem i fins a quin punt estan disposats a arribar. Bé, que ja ho anem comprovant cada dia que passa. Però sobretot la part important d'aquesta història és la nostra reacció. Què n'hem après i com vàrem actuar, i no parlo en el plural majestàtic, sinó en el plural que ens concerneix a nosaltres, fins i tot en Jordi, que va néixer un any després de l'assassinat del Guillem, i és molt significatiu que justament ell, amb l'edat que té, hagi fet aquest curt tan fantàstic. Perquè aquell judici va significar un canvi, un tom clau en la manera d'actuar, especialment del jovent i especialment al País Valencià. No només del jovent i no només al País Valencià, però sí especialment del jovent i especialment al País Valencià. Perquè mentre dintre del judici s'hi perpetrava tota aquesta ignomínia, a fora hi havia manifestacions. A fora hi havia manifestacions i les preguntes que no deixaven fer a dintre de la sala es feien fora. L'organització política de joves a la qual pertanyia el Guillem Agulló, Maulets, es va presentar com a acusació popular, ja que som avui també parlant de la implicació política de la gent jove, de les capacitats que teniu per actuar, doncs en aquest cas Maulets es va presentar com a acusació popular en el judici del Guillem Agulló. No pas perquè tinguéssim cap confiança en la justícia espanyola, perquè com a independentistes ja se suposa que no a nosaltres, sinó per utilitzar aquell judici com a altaveu de la qüestió de fons, de la qüestió clau, que era la denúncia, i el que ells intentaven evitar, que era la denúncia que aquell assassinat havia estat un assassinat polític. En el judici del Guillem Agulló hi havia diverses acusacions, hi havia l'acusació particular que duien a terme la família i que sí que ja se centrava més en les coses penals, jurídiques, qui va fer què, la navalla, de més. Llavors hi havia l'acusació popular, que era la que duia Maulets, que era intentar dur-hi la vessant política. Llavors és quan vam dur totes les proves perquè fossin investigades les connexions amb les trames feixistes i el tribunal anava dient que no. Per tant, evidencies les seves negatives i després fora, que això era l'important, a fora anar explicant la història. Explicant la història. I que si els cansen, quan se n'hagin cansat de sentir-la, la tornem a explicar i explicar la història. I fent les preguntes, perquè de vegades més que les respostes importen les preguntes, també en periodisme, doncs fent les preguntes que no volien sentir. Per què la policia no ha fet cap detenció? Per què no volen investigar les trames feixistes? Qui dona cobertura als assassins? Totes aquestes... qui hi ha darrere? Qui ha pagat els advocats als assassins? Els assassins, que se suposava que eren gent de pocs recursos econòmics, tenien un dels advocats més cars del País Valencià. Un dels advocats dels assassins, el Guillem Agulló, va defensar després l'expresident Francisco Camps en les seves coses corrupteles el cas aquell dels vestits que li havien pagat i de més. Vull dir, que no es moquen en mitja màniga. Doncs totes aquestes preguntes es feien a fora. I sobretot es propiciava la mobilització social, especialment de la gent jove. Al País Valencià hi va haver vagues en el cas quan hi havia el judici del Guillem Agulló, vagues als instituts. Vull dir, era per anar-ho explicant. Tot i que, després deixaré el tema de les lliçons, tot i que quan hi va haver la concentració
al voltant de l'edifici on es feia el judici. Hi havia allà centenars de persones, la majoria gent jove. Què va fer l'Estat davant d'això? Doncs què fa quan hi ha una manifestació que no sigui de nazis? Perquè quan hi ha una manifestació que és de nazis és el dret a la llibertat d'expressió. Però quan hi ha una manifestació que no sigui de nazis, i ja si és d'independentistes, doncs encara més, què fa? Doncs carrega contra la manifestació. Fan aquestes coses que no deixem de veure contínuament. I aquell dia van carregar també contra aquella concentració. Això després us explicarà ell perquè ell hi era. Ell hi era, i la història dels autobusos l'expliques tu aleshores, perquè ell també hi era, que també tela, Mira, això ja m'ho salto, ostres, i tant, i tant. I aquí hi ha un exemple, ara ho enllaço perquè hi ha un exemple molt clar del fet que hi ha vegades que ells actuen així pensant que ens faran callar i després resulta que d'aquell autobús, que ara després us explicarà, en surt un Josep Nadal. Vull dir que de callar no és que no calli, sinó que canta, que encara és més. És també una de les lliçons, jo crec, que podem treure fins i tot d'aquesta història. Perquè van carregar brutalment a Castelló, brutalment contra la mainada, contra la canalla que hi havia allà. I va ser tan fort el que van fer allà que també es va donar és una anècdota petita, però que a mi també m'agrada molt explicar-la, perquè crec que fins i tot si la fem grossa ens explica reaccions i canvis de mentalitat que han passat en aquest país, en aquest cas en el nord, a partir sobretot de l'1 d'octubre i del que ha succeït després. És una anècdota petita, però l'explico ràpid. Castelló de la Plana és una ciutat tirana conservadora. Hi ha la regidora per aquí que ha de parlar. Hi és, no? De Vila-real, exacte, doncs seràs més o menys a prop. Tirana conservadora, Castelló, Vila-real no? Més. Bé, doncs a Castelló és tirana conservadoreta i tal. Entre, diguem-ne, la població conservadora hi ha de tot com és a tot arreu, però vaja, de Castelló de la Plana, diguem que els botiguers tendeixen a ser conservadors entre els conservadors. També hi ha de tot, però vull dir que és conservadors, em refereixo a ordre, coses d'aquestes, així en general. Bé, doncs quan vam veure què passava als carrers de Castelló aquell dia, quina era l'actuació de la policia espanyola i contra qui ho feien, que era contra xiquets i xiquetes que estaven allà, que deien allò de mans blanques que manen matar, que era una de les campanyes que vam fer des de Maulets, més enllà dels assassins materials, les mans blanques que permeten que això succeeixi. Doncs quan vam veure què passava, què va fer aquell botiguer? Va fer entrar la mainada a casa seva, a la botiga, els va fer entrar, va baixar la persiana per protegir-los de la policia. Al tanto, que això sembla una anècdota, però no ho és. O sigui, és una anècdota petita, però és molt significativa. Davant de l'evidència del que succeeix, protegeixes els nanos. I dius, això no pot ser. I la noia que m'ho explicava diu, i allà veies aquell policia, perquè a més eren aquests armaris dels antiavalots, que estava així. Diu, semblava com un robot. Saps quan un nino d'aquests automàtics que xoca contra la paret i no pot anar, les piles encara li diuen que vagi contra... Doncs semblava això, i es va quedar així i clar, no podia entrar amb la porra i no podia entrar. Doncs això va passar a Castelló arran d'aquest judici i d'alguna manera va ser una reacció també que va tenir molta gent, especialment gent jove al País Valencià davant d'aquest cas. De dir, hosti, sí, ens heu fet el màxim dolor possible i heu matat el Guillem, però després d'aquesta primera sensació, d'aquest primer quedar-te sense alè, d'aquest primer no saber què dir, van sortir al carrer. I quan la policia els va perseguir, ara en Nadal us acabarà d'explicar què va passar quan aquells autocars van tornar a València, quan la policia no els va parar de perseguir, no van callar. No només no se'n van anar a casa, sinó que es van fer diputats, diguem-ne. Clar, és això. En bona mesura va ser un canvi de xip, un canvi de paradigma, un dia que jo no sabia com explicar-ho això, en una xerrada a Ontinyent, dic és que va haver a partir d'aleshores certa...
xuleria, diguem-ne, especialment per part de la gent jove, de dir, què passa? Existim, hòstia, no sé com dir-ho, no? I aleshores jo deia això, no sé com dir-ho, què va passar. I em diu la xiqueta, diu, empoderament, no? Dic, doncs això, empoderament, no? Va ser aquesta reacció en positiu. I callo ja per passar la paraula i després continuem, si de cas, xerrant, però una de les lliçons d'aquest cas, n'hi ha moltes, algunes de les coses que hem après. Hem après a no callar, oportuna i importuna, vull dir, no callar quan volem, diguem-ne, però no perquè ens hi obliguin. El silenci també està bé, segons com, però perquè tu vols. Hem après també la importància de la constància, i això que es veu al mural, tantes vegades com l'embrutien, tantes vegades es tornava a pintar. I el mural continua, perquè els que és... Evidentment, sempre és més fàcil tatxar que pintar, i nosaltres som els que pintem, però sempre és més engrescador també pintar que no pas tatxar. I al capdavall, una de les coses que em va dir també la Carme Salvador, la mare del Guillem, diu, sí, sempre els tatxaven, però sempre hi havia algú que ho netejava. Diu, i si t'hi fixes, passat el temps, hi havia més gent, la gent que ho netejava cada vegada n'eren més, i els que ho embrutien en continuaven essent 4. Doncs aquesta també és la importància de la constància. I també tenir clar que justament en la lluita antifeixista no vol dir que no se n'hagi de parlar dels grupuscles violents espanyolistes, feixistoides, nazis, de més. Evidentment que s'han d'assenyalar, s'han de perseguir i se n'ha de parlar. Però no centrar l'atenció en aquests elements que al capdavall són peons, són l'expressió violenta d'un problema de fons. I aquí, en el cas Guillem Agulló, n'és un exemple clar. Hi ha els assassins, però després hi ha els tribunals que els encobreixen i que, per tant, que permeten que hi continuïn sent, i la policia que actua com actua, determinats mitjans de comunicació que els hi donen cobertura. Aquestes causes de fons, que és el no trencament dels aparells de l'Estat amb les seves arrels franquistes, no només no trencament, sinó el trasbàs directe. L'actual Audiencia Nacional Espanyola és el Tribunal de Orden Público franquista, però és que ni tan sols no dissimulen, ni tan sols li van canviar el nom, crec que passava el 5 de gener es deia Tribunal de Orden Público i el 6 ja es deia Audiencia Nacional, una cosa així, i després aquest nacionalisme expansiu, violent, que determina les essències del que és l'estat espanyol. I quant a lliçó, també la importància, i en aquest cas també es va veure, la importància de saber combinar la lluita institucional amb la lluita de carrer. Que ni l'una no passi davant de l'altra i saber-se que cadascuna pugui fer la seva feina, però saber que són importants les dues. Aquesta creixent consciència social que fa que, passats els anys, si el Guillem Agulló van intentar esborrar-lo de la faç de la terra, literalment assassinant-lo i després intentant assassinar-lo a la memòria, intentant que ens oblidéssim de què havia passat allà i que l'havien assassinat per qüestions polítiques, doncs ells van intentar esborrar-ne la memòria i passen els anys i aquí ens teniu. No parem de parlar-ne perquè ja s'ha convertit en símbol de llibertat, de democràcia i del futur digne que volem. Una mica la qüestió és aquesta i bé, ara després, si voleu, continuem. Ja us he avisat que tenia molta xerrera, he parlat una quarta part dels apunts que tinc aquí, o sigui que després continuem. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Núria, i facilita molt que hagis tirat un fil cap al Josep amb aquest cas dels autocars, que no sé si començaràs per aquí i recolliràs aquest fil que t'estira. Doncs, Josep, com vulguis. A veure, posa de cara. A veure si m'ho farà.
necessites... Ja he perdut la pràctica, ja. Sí, home. Val. Bueno, moltes gràcies a tota la gent que m'heu convidat per estar ací. Bé, és un plaer tornar a Cervera. Ja havia vingut més voltes i mirant els companys de cartell, de festival, no? Dic, sempre que... Dóna la sensació que sempre que vinc a Cervera és per a participar en un aquelarre, no? I estic molt content d'estar en este aquelarre antifeixista. I bé, jo, per a parlar del tema, a mi em dia Ferran que la meva part era la part més musical, no? Però bueno, jo no sé fins a quin punt parlaré de música i em centraré en altres coses, perquè, clar, tot això, a mi, clar, és una cosa que m'ha marcat molt vitalment, i igual que li ha marcat a Núria, i suposo que quan l'heu sentit parlar vos heu donat compte, no? Perquè ens ha posicionat davant de la vida molt, tot això que ha passat, tot el que va passar l'any 93 i en els anys següents, que ens ha marcat també molt ideològicament i a nivell de trajectòria vital, no? I, per tant, jo intentaria explicar un poc com va anar allò, però també intentar portar-ho cap al present, perquè crec que és prou important i també quina és la situació del País Valencià actual i encara el més difícil todavía, que és intentar explicar-vos quina relació, que crec que és prou important, té tot el que va passar en el tema de Guillem Agulló en l'actualitat i sobretot el que va passar al País Valencià arran del procés independentista a Catalunya i arran de l'1 d'octubre. És un poc complicat, però penso que podem arriscar-nos a parlar un poc d'això. Jo, en principi, però puc començar molt bé pel tema dels autobusos perquè penso que marca. Quan jo arribé a l'any 95, feia molt poc de temps que havia arribat, feia 2 o 3 setmanes que havia arribat a estudiar a València, en 18 anys, i això et diuen, no, surt un autobús cap a Castelló de la Plana per anar al judici de l'assassinat de Guillem Agulló i tal. I és la primera o la segona setmana d'estar a València, que va ser, vam eixir 2 o 3 autobusos de València, arribant a Castelló de la Plana, davant on es feia el judici. Recorde perfectament arribar i que Núria està en el megàfon, encara me'n recordo. Carai. I com ens animava a tots i tal. També recorde molt el que has dit, perquè nosaltres veníem de la universitat, però n'hi havia la majoria de gent venien d'instituts, el qual també era prou curiós, perquè, clar, Guillem era de Burjassot, però el tema havia arribat a Castelló de la Plana i els instituts, sobretot les línies en valencià, havien tancat aquell matí i havien anat a manifestar-se davant de... El qual també et donava una idea de país que potser no tenies, de país real, que es podia tocar. Jo sí que veig això per a intentar tot el que va passar en les càrregues policials i després els autobusos que veníem de València ens paren en el peatge de Sagunt, un control de la Policia Nacional, i ens porten l'autobús, els 2 autobusos directament a comissaria de Ferran el Catòlic a la ciutat de València. O sigui, arribant a entrar els autobusos dins del pati d'allí, de la megacomissaria que n'hi ha en Ferran el Catòlic. Jo he estat detingut 2 voltes, esta va ser la primera, perquè damunt ells diuen que no estaven detinguts, que estàvem retenidos, però de retenidos vam estar 12 o 14 hores allí, fins que ja va arribar l'advocat de Maulets i tal, i va començar a treure-nos a tots. I això ho vull dir perquè, clar, en 18 anys arribes a València, la primera setmana ja pateixes una càrrega policial, ja estàs detingut a la comissaria, ja. Evidentment això marca, no? Però més que això que va marcar va ser el que va passar després, que és que, evidentment, quan estàs en una cosa així, evidentment, van fer un seguiment important de totes les mobilitzacions i de tot el discurs polític que s'estava portant en aquell moment, sobretot de l'organització Maulets, i van fer un seguiment del judici, perquè allò va ser el primer dia, però el pitjor va ser el que va vindre després, sobretot el tema del testimoni protegit, la recusació que va fer Maulets del tribunal, que li posen després un lloc de multa i tot això. Jo recordo molt això d'anar als
als actes que feien, o les xerrades com esta, i de xerrar de lo que estava passant i de plorar de ràbia, d'estar allí, plorar de ràbia i de dir, hòstia, com pot ser que ens estigui passant això, no? Val, jo pense que allò, mirant la pel·lícula, apareix en la pel·lícula de la Guillem Agulló un cartell que va fer Maulets, que és algo així que apareixien com uns ninotets que posava destapant la trama feixista i tal, no? I era com la simbologia de... pues era política, econòmica, militar i les províncies, no? D'alguna manera, la trama que després vam anar veient de com va funcionar tot, pues, i com alguns periodistes sí que van estirar del fil i van començar a traure noms i com la trama es complia en diferents maneres, no? Jo crec que això, més enllà de l'assassinat, és el que més ens va marcar, perquè jo vinc d'una generació que en aquesta època nosaltres havíem nascut... Jo vaig néixer l'any 77, i clar, néixer en aquesta època és que tu eres menut, vas a l'escola i tal, i és a l'escola, pues, és el dia de la pau, el dia de la Constitució... És un rotllo així com que... Sí, venim d'un passat fosc, però vosaltres sou la generació de la democràcia, no? És el que ens havien explicat i que d'alguna manera, fins i tot siguent adolescent, rebel i tot, d'alguna manera t'ho havies cregut, no? Que tu eres de la generació de la democràcia, no? Quan passa això, et dones compte que això no és veritat, que així passa alguna cosa, que això no pot ser que siguis la generació de la democràcia i que la policia i la Guàrdia Civil actuen com actuen, que la justícia actua com actua, que se suposa que mitjans de comunicació que van de demòcrates actuen com actuen. Ahir passava alguna cosa, i era que n'hi havia un buit molt gran darrere, també de lo que era el règim del 78, no? I a risc de... Bé, però tot això ens va marcar políticament, també ens va marcar la gent que vam estar treballant artísticament, en la música i tal. Jo, per exemple, aquells anys, després vaig començar en la gossa i tal, però jo recordo en aquells anys un compromís musical també molt fort de jo era des de primera fila dels concerts d'Obrint Pas, de Feliu Ventura, que sempre estava molt present el tema perquè és una cosa que ens va marcar a tots, i després quan vam començar en la gossa sorda també, sempre va estar molt present. Però jo volia deixar un poc de banda això a nivell vital, perquè també podia posar-me a plorar i començar a contar coses i tot. I per anar un poc més al tema teòric, perquè m'ajudarà a comprendre un poc, i també crec que és el que ha intentat dir Núria tota l'estona, no? Que el pitjor, en aquest cas, no era els quatre grupuscle feixista en si que assassinava i tal, sinó el pitjor era, diguem-ne, la impunitat i tota la trama que n'hi havia darrere. Diu el teòric de la filosofia política Antoni Domènech, malguanyat Antoni Domènech, que va faltar també crec que va ser l'any 2010-2018, que descriu d'una manera molt interessant el que és el feixisme. I diu que sempre el feixisme, una de les característiques és que té tres potes. Està la pota ideològica, que diguem-ne que és la part, el que coneixem com a ideologia de l'odi, el racisme, l'homofòbia, el masclisme, també el nacionalisme d'estat, en aquest cas el nacionalisme espanyol, forma part d'una part ideològica, però això només és una part. Això és la part, diguem-ne, per enganyar els gilipolles, com si diguérem. O sigui, necessites una part ideològica, fins i tot, que moltes voltes és contradictòria. De fet, a Hitler li va dir al seu partit nacionalsocialista per enganyar a quatre de la classe obrera. Avui el partit d'extrema dreta en Alemanya es diu Partit de la Llibertat, però que això a ells els dona igual. El feixisme, una de les seves característiques és que tenen la cara superdura per a fins i tot contradir-se ells mateixos, perquè, clar, ells realment, com dia Mussolini, ells no són polítics, ells no creuen en la veritat ni busquen una veritat, ells són militars i volen guanyar la guerra. I en això n'hi ha que tindre-ho clar. Les altres dues potes és la pota econòmica i la tercera pota, i molt important, és la part militar, que pot ser la policia i també la justícia, la part de l'Estat, el hardware de l'Estat, com si diguérem. Això es veu molt clar, per exemple, des de tota l'època tant en la Itàlia dels anys 20 com l'Alemanya dels anys 30. Antoni Domènech conta moltes històries en els seus llibres de com funcionava el feixisme, i el que hem vist en el cas de Guillem Agulló o el que hem vist en altres casos
és prou paradigmàtic de lo que passa sempre, no? Arriben els feixistes, agradeixen a una part de gent de la classe obrera, de tal... Té un poquet d'aigua, algú? És que estic així... I sempre passa el mateix. Ells solen agredir per sorpresa quan no t'ho esperes, però després ve una reacció de la gent, perquè ells sempre són menys. La classe obrera, la gent d'esquerres, solen ser més, no? Què passa? Que el moment crucial sempre és quan la gent reacciona contra el feixisme, sempre arriba la policia a anar contra la gent. No? I això sempre ha sigut així. Des dels anys 20, dels anys 30, passava, la gent que m'ho ha contat, als anys 70, en la lluita contra el franquisme, i continua passant ara. No? I diguem-ne que això és un poc la marca de tot el que està passant i d'entendre la perillositat del feixisme en tant en quant està associat amb gent de poder. Moltes voltes es parla de feixisme per a referir-se a actituds intolerants. I poden haver actituds que puguen apropar-se al feixisme o que en un futur podrien arribar al feixisme, però realment el feixisme de veritat té darrere un poder econòmic i té darrere l'Estat. Sense això no podem entendre el que és el feixisme. I això és el que nosaltres vam entendre quan tenien 18 o 19 anys. Ho vam entendre perfectament a base de palos. En el dia a dia ho vam entendre. També això va fer que d'alguna manera que ens farem independentistes de pedra picada, que enteníem que feia falta un canvi total de l'Estat per a aconseguir un altre tipus de policia, un altre tipus de justícia, un altre tipus de poders econòmics que no foren ixos que n'hi havia ahir. No? I això jo ho volia portar també per a portar-ho al present, no? I intentar explicar lo que va passar també a partir de l'1 d'octubre de 2017, com d'alguna manera... El que va passar el mes de setembre i octubre i novembre segurament de 2017 va ser molt important a València i que jo crec que encara nosaltres estem intentant saber què és el que va passar. Jo veia per un costat que conforme anava acostant-se la data de l'1 d'octubre n'hi havia sectors, n'hi havia molt de mareig al País Valencià, d'alguna manera. No? O sigui, per un costat, sectors de gent que havien estat reivindicant els països catalans tota la vida veien com Catalunya anava a la seua i que no sabies molt bé, donava suport, però no sabies molt bé per on tirar. Sectors que havien simpatitzat sempre en Catalunya, sectors que es diuen potser més nacionalistes i tal, que uns mesos amb el mateix procés van diguem-ne, fent-se independentistes. No? O sigui, el nacionalisme fusterià de tota la vida, que potser no era independentista, amb el procés es fa independentista. I després n'hi havia altres sectors que no han sigut mai independentistes ni nacionalistes, però sí que tenien una força contra la repressió. I això es veu molt bé el primer dia que n'hi ha les primeres detencions el 20 i pico de setembre, que entren a la Conselleria d'Economia, i es fan les primeres detencions. I recorde, davant de delegació del govern, la concentració que anem, allí n'hi havia de tot. Era supercuriós perquè n'hi havia una amalgama de gent, des d'independentistes fins... I damunt era molt interessant perquè estava tota la segona plana del govern valencià, no n'hi havia consellers, però n'hi havia secretaris autonòmics tots els de Podemos, Compromís, i també estava la gent d'Esquerra Unida, n'hi havia anarquistes... Ahir n'hi havia una amalgama, que era la mateixa gent que havíem eixit en el tema de Guillem Agulló, però diguem-ne que pel tema de la repressió que estava començant a haver a Catalunya. Però és curiós, perquè ja ens vam donar compte allí que l'amalgama aquella no semblava... Estaven des dels que cridaven independències, que estaven un poc arrimats per carrera perquè no volien que es vegueren moltes. Ja veia jo que com que n'hi havia una... No estaven preparats, des del valencianisme i de l'esquerra, veia que no estaven preparats per afrontar el que ens venia damunt, al País Valencià, amb allò, no? I això va passant el temps i es veu, d'alguna manera, el 9 d'octubre amb tot el que va passar. Ja, evidentment, no dic que la culpa fora nostra,
Però sí que és evident que el feixisme, d'una banda, i això eren rumors que corrien per la ciutat de València i tal, ja des de feia uns dies abans del 9 d'octubre, i és que a los catalanistas, pues bueno, que si no quieren ser españoles, pues la policía no les va a proteger, ¿no? De alguna manera, ese rumor ja estava allí. Ja vegem el que va passar el 9 d'octubre de 2017, en què els nazis ataquen a la manifestació del 9 d'octubre, que d'altra banda n'hi havia poca gent, i jo crec que també n'hi havia poca gent, perquè la gent tenia por, i era una cosa que ens dia molt la gent, de com al País Valencià la nostra gent va patir molt aquests dies, perquè era anar al lloc de feina on veus que la majoria de gent eren espanyolistes i començaven a insultar-te, començaven a parlar, tu no podies dir res perquè et senties en minoria. Tot això creava que molta gent que s'havia anat a simpatitzar amb l'independentisme, d'alguna manera prengueren por, no? I això va ser, crec, que una notícia prou dolenta per a la societat valenciana, no? De fet, pense que n'hi ha un punt que crec que és durant les mateixes agressions del 9 d'octubre, veure a gent per Twitter, que en teoria no són feixistes, ni són de dretes, ni res, com d'alguna manera, bueno, és que també se lo merecen, no? Veies, i crec que aquest és el punt un poc on van tocar fons, fins i tot com a societat, no? Era fins i tot a gust... Però, per sort, i ara és on vull intentar explicar d'on ve el canvi, per sort, i crec que, i això crec que és de les coses més bones que ens ha passat, crec que la gent jove ens va donar una lliçó a la gent més major, no? Vull dir, perquè sempre parlem la gent en experiència, la gent... Pense que la gent més major no vam saber d'alguna manera enfocar molt bé el que ens venia damunt l'1 d'octubre al País Valencià, que era... Alguns feien com si no passara res, els altres s'amagaven, els altres... Però la gent jove va saber reaccionar. I va saber reaccionar agafant-se a la memòria antifeixista i agafant la bandera antifeixista i eixint al carrer a plantar cares nazis, com havíem fet nosaltres, realment havíem fet també als anys 90. I pensa que és una de les grans notícies que va passar al País Valencià. Al cap d'unes setmanes, del 9 d'octubre, va haver una manifestació antifeixista de resposta que va fer que la gent tornara a estar animada, que la gent tornara a pensar que n'hi havia coses, i va ser en molt poques setmanes, perquè jo penso que realment havíem tocat fons. En poques setmanes la gent va agarrar la bandera antifeixista i va eixir al carrer. I a més, a partir de llavors, el 9 d'octubre, es veu molt bé aquesta diferència entre la gent més gran, que som els que estem davant en la Comissió 9 d'octubre i tal, i jo estic ahí, amb el meu partit, a més de tota la vida, en les banderetes de diferents colors, les banderes de partits, les banderes d'associacions, però a la part de darrere ve molta més gent que va davant, que és la gent jove, i que d'alguna manera van tots a una en la bandera antifeixista. Amb la qual cosa, pensa que ens han donat una lliçó, no? Pensa que la gent jove va saber mirar molt millor el moment i de perillositat social que va suposar el mes d'octubre de 2017 al País Valencià, no? I que aquesta lliçó està en peu, no? Per un altre costat, és evident, i això que a partir dels canvis socials que venen des del 15M i tal, però sobretot pel procés independentista, tota aquesta estructura trama feixista que estem parlant des de l'època de Guillem Agulló, d'alguna manera aflora, no? Vol dir que estaven ahí, sempre han estat, de fet jo crec que són els mateixos pràcticament. Són els mateixos literalment. Són els mateixos, però és com que ara tenen carta blanca per haver tirat avant. Va haver algú en algun moment que va dir, bueno, pues como no podemos controlar a los rebeldes, pues anem a mollar els Dobermans i que comencen a atacar a la gent, no? I això es va veure el 9 d'octubre, es va veure com la policia va protegir els feixistes, com no va protegir a la gent que anava a la manifestació, però s'ha vist més voltes, no? I per primera volta comença a haver, dins de la societat valenciana, dins de l'esquerra, diguem-ne, més reformista, una oposició a lo que són el hardware de l'Estat, no? Que són la policia, l'exèrcit i la justícia, no?
Eixa posició al hardware és de saber que no podrem construir un país valencià lliure, que és el que volem mai, mentre aquesta gent estigui ahí. I llavors n'hi ha que donar solucions. Es va veure el 9 d'octubre, es va veure recentment, després, en Benimaclet. Jo, és que, damunt és com... Aquestes coses em toquen a mi, no? Seran per trajectòries vitals, no? Però jo estava allí en el meu pis, allí en Benimaclet, i estava mig adormit mirant la tele i de repente encenc, com un insomni, encenc ahí ¿Dónde están no se ven los amigos de Guillem? I jo recordo que vaig eixir al balcó en calçotets i vaig començar a escopir-los i a dir-los de tot, els nazis que estan baix de casa. Però ja va ser sense Això és pensar. a la valenciana. Sí. Va ser sense pensar i després, hòstia, igual no ho hauria tingut que fer perquè, bueno, però estava mig adormit. Lo fort no és això, lo fort és que al cada de 2 setmanes passa algo semblant en el meu poble, en Pego. I al final, hòstia, és que estamos rodeados, no? Clar, jo la reflexió que vull fer, no? Què passa en Benimaclet? Pues en Benimaclet, o sea, que vinga el cojo i tots els nazis de tota la vida, que és que ja els coneixen de vista, que entren a Benimaclet no hauria de ser un problema. La gent sap organitzar-se, sap fer-los fora. Això, bueno, podria ser, pues, bé, pues, una nota de color que donen la gentola esta que venen així, però bueno, jo penso que la majoria, i sobretot en Benimaclet, la gent està preparada per a fer-los front. No és un problema. El gran problema no són ells, el gran problema és la policia. Sempre. El gran problema és que quan ve la Policia Nacional, allí estan protegint els feixistes i gent que simplement volia anar a una concentració l'han detinguda i li han clavat anys de presó per estar en una concentració antifeixista. I per iniciativa de la mateixa policia, ja no dels feixistes, de la mateixa policia. Però és que en el meu poble, en Pego, unes setmanes després, arriba un grup de nazis dels ultres del Gandia i arriben, el partit era a les 5 de la vesprà i els tios arriben a les 10 del matí a esmorzar i estan tot el dia esmorzant allí, borratxos perduts, insultant i amenaçant a tota la gent del poble. I en tot el dia no n'hi ha ninguna reacció policial de res. En tot el dia. Ara, clar, el diumenge per l'esprà, la gent del poble, la gent jove, s'organitza via WhatsApp i van centenars de joves i els acorralen dins del camp de futbol on estaven i no els deixen eixir. Tenen que vindre antiavalots de la Policia Nacional per a treure els nazis, no? I ahir, al final, hi ha una batalla campal, entre altres coses també perquè la gent del poble, quan són del poble, també es coneixien el terreny i no es van deixar eixir. Una batalla campal que s'haguera pogut ahorrar simplement si a les 10 o les 11 del migdia, quan aquesta gentola estan allí amenaçant, sobretot a les dones que passaven per allí, que és que era realment, haver hagut una actuació policial que els haguera desallotjat allí i ja no haguera hagut més problemes, però no. El problema és que això continua i el problema és que al cap d'una setmana ve un exèrcit de la Guàrdia Civil allí al poble i en un matí prenen el poble i detenen a 14 xavals que ara estan encausats en un poble de 10.000 habitants com este, en un matí detenen a 14 xavals del poble damunt de rotllo pel·lícula i com si foren d'Al-Qaeda, no? Anant a casa, tancant el carrer. Bueno, va ser un espectacle total, no? I ara tenim molts joves del poble encausats i tal. I és que damunt, després demanen delicte d'odi i no sé què, o sigui, la mateixa policia ja, de xuleria, de demanar-te delito d'odi contra els nazis, ja. És que jo en això vull dir. Tota aquesta història és per un poc parlar de la importància que té tindre clar quins són els ressorts de la trama feixista, no? I que hem de tenir una estratègia front a això, no? A lo millor no sona massa popular el que vaig a dir entre alguna gent, no? Però tindre una estratègia antifeixista vol dir tindre amics en totes les bandes. Això em recorda molt dia a mon pare sempre, no? Has de tindre amics fins i tot a l'infern. I pensa que ho hem de fer, perquè el feixisme no és ninguna broma, no? I això en estratègies antifeixistes que s'han portat al llarg del món i han donat bon resultat, tindre amics a tots, tindre contactes i tendir ponts en tots els llocs, no? Jo, per exemple, ho veig perquè jo, al País Valencià, a Catalunya, evidentment, podríem parlar de moltes coses i esteu en un altre estadi, evidentment, no? Però
Jo, per exemple, no tinc ni idea, com a polític, de seguretat. No tinc ni idea de com funciona un cos de policia. No tinc ni... Totes aquestes coses... Evidentment, també està el tema del tema de la justícia, quins són la gent que pot entrar al cos judicial a ser jutge, de quina família vens, en quines acadèmies de l'Opus Dei prepares i tal, no? I quines són les sentències que dictes després. Això també s'ha de mirar. Però també s'ha de mirar com funciona la policia, com funcionen. És que fins i tot des de les policies locals, vull dir, l'estructura feixista sempre ha estat ahí. Ha sigut una cosa més de mandos i tal, però ara, evidentment, i també des que Vox i tots els sindicats policials, com Jupol, Jusapol i tot això, estan prenent el mando, estan fent que estos cossos estiguen a l'ordre d'una ideologia realment perillosa, no? En aquest sentit, vull dir que hauríem de tindre estratègies de què fem amb les forces de seguretat. Jo veig, per exemple, a les últimes eleccions a Catalunya, quan es va fer el pacte del nou govern, parlàvem molt d'això. Ara, amb este govern, amb Esquerra Republicana, tal, i amb la CUP, tal, a veure si donen una solució al tema policial, dels Mossos d'Esquadra i tal. Jo al País Valencià no veig que estiguem donant una resposta en aquest sentit i algun dia l'hauríem de donar. Perquè veig que no... Jo, per exemple, tinc un amic que és periodista, el Lucas Marco, que coneixes, i ell a voltes m'ho comenta. Ell és un periodista d'investigació molt bo i investiga trames de corruptes, però també temes de màfies, de gent molt perillosa, com la màfia russa i tal, no? I clar, ell diu, jo estic en contacte amb policies que es juguen la vida contra la màfia russa, tal, i és gent que no tenen per què ser feixistes. En principi, el que fan no ho fan per un ideal d'Espanya feixista ni res d'això. Però clar, aquesta gent és molt difícil arribar a ells. Jo no tinc una solució. L'únic que sí que crec que veig moltes voltes en les manifestacions allò de l'estratègia CAP, All Cops Out Bastards, o sigui, tots els policies són uns fills de puta, amb la qual, però clar, aquesta estratègia realment és positiva. O sigui, anem a dir que tota la gent que estan en les forces de seguretat, tota la gent que està en la justícia, tota... No sé si és començar per ahí o és començar per a realment que n'hi hagi gent, com feia el Partit Comunista de la Transició, que vagin a aquests llocs per a intentar realment canviar les coses. Moltes revolucions, sobretot en Llatinoamèrica, no s'hagueren fet si no s'haguera comptat amb gent de l'exèrcit o amb gent que en teoria creus que són enemics. És una cosa que deixa damunt de la taula i no sé si és la solució a tot ni a res, però sí que veig que d'alguna manera haurien de tenir una resposta. Què fem amb temes de seguretat? I és que, per exemple, jo què sé, algú de vosaltres veu Telecinco? Jo no ho veig, no ho posa mai, però Telecinco, coses d'aquestes, quan parlen de temes de successos, a la gent d'esquerres o la gent que està un poc més desperta políticament, aquestes coses m'ho fa molt de fàstic. Però, clar, és que no tenim una resposta front a aquestes coses, no? No sabem molt bé com actuar quan passa un tema de seguretat, no sabem... És un tema que ens veig encara molt verds. Per últim, bé, per acabar, això, dir que també en aquella època, jo recordo, i avui encara passa el mateix, des de ben jovenet, jo la imatge que tinc de la policia és d'anar a una concentració i que està la policia allí i estan els nazis, està el cojo, José Luis Roberto, i parlant el jefe de la policia en José Luis Roberto com a que són amics de tota la vida. I això és una cosa que passava fa 25 anys i que continua passant avui en dia. El cojo que té l'empresa de seguretat, Levantina de Seguretat, era l'empresa que feia de seguretat a les manifestacions del Partit Popular i les manifestacions blaveres. També és l'empresa que tenia la conselleria, fins abans les conselleries del govern valencià, abans de 2015, les conselleries, la Conselleria d'Educació,
tenia a nazis allí a la porta, fent de seguretat. No? En això vull dir que, al final, com bé ha dit Núria, són pràcticament els mateixos. Si analitzes d'on venen realment la gent més xunga dels nazis, venen de llomus i poca cosa més. I continuen venint d'ahir, no? I són els 4 de sempre. Però, evidentment, tenen molta més impunitat que tenien abans. S'ha obert, diguem-ne, la caixa de Pandora en aquest sentit, per a que els feixistes facin un poc el que els dona la gana, i, per tant, n'hi ha que posicionar-se, i sobretot també ho ha dit l'alcalde abans, des de la unitat. Ho hem de fer des de la unitat i des de gent que, en principi, no m'on aniríem just de festa, no faríem segurament una llista electoral junts, però sí que tenim una societat a preservar junts. En aquest sentit, bé, agrair a l'Ajuntament, a la gent de Cervesa i a Ferran que hagin muntat este acte, perquè és molt important també per a entendre el que és l'antifeixisme, tot el que ens juguem i que hem de passar necessàriament per la unitat. Que encara que puguem estar així discutint de moltes coses, evidentment, si ells guanyen, ja no ens quedarà temps per a discutir de res. La història ha sigut aixina, des de França, Alemanya, Itàlia i en tots els llocs ha passat semblant. No perguem el temps discutint, intentem tindre solucions davant dels reptes que ens planteja el feixisme avui en dia. Moltes gràcies. Gràcies, Josep, Jordi i Núria. Ferran, necessitaria saber l'hora i quan tenim. D'acord, que l'hora prevista pensava 3:15. Perfecte. Doncs obrim torn de paraula cap a vosaltres, cap al públic assistent, per si teníeu alguna pregunta. Doncs el Ferran us acostarà el micròfon. Sí, el motiu de preguntar és lliure. Comentàvem, sí, com ho havíem comentat abans, que el curtmetratge que s'havia elaborat així pel company no s'havia posat en la televisió valenciana, a punt. I ara que hem pogut veure tots així el curt, per què penseu, vull dir, vosaltres tres, per què penseu que no s'ha projectat el curtmetratge en a punt? Perquè la pel·lícula sí que es va projectar, fins i tot algun reportatge al voltant del judici, precisament en la jornada on es va projectar la pel·lícula simultàniament a les 3 televisions que compartim llengua, van fer aquest reportatge entrevistant els pares, és a dir, que se va tractar també el tema del judici amb periodistes que estaven en aquell moment, igual que ho estava la Núria. Aleshores, no entenc per què este curt, des de la ignorància, no sé què és el que pot haver sigut el motiu per no projectar-lo, per si ho coneixeu o què penseu que ha sigut el motiu. Vosaltres que sí que potser heu tingut contacte amb la família, no sé. Sí, la resposta és molt fàcil, i és perquè no només a Punt, sinó també IB3, que també va ser l'altra televisió que va passar la pel·lícula i no el curtmetratge, no van entendre o no van voler entendre o bé prioritzar la història que estàvem explicant i què significaven els dos projectes, tant la pel·lícula com el curtmetratge. I van passar per davant d'això lo de sempre, no? És a dir, la burocràcia política i administrativa, els parxes i pins que es fiquen tots i totes quan fan alguna cosa que han de lluir, i en aquest cas, com que ni A Punt ni B3 havien format part del projecte, ni havien col·laborat i no era un projecte seu, TV3 tampoc, però suposo que pel fet de proximitat es van sentir més obligats, tot i que va costar també el seu. Les altres dues televisions doncs, no ho van considerar o
crec, perquè al final són 20 minuts, nosaltres els hi cedíem pràcticament gratis, vull dir, no era una qüestió econòmica, us ho ben asseguro, i no van voler, i vam insistir. A més, és curiós això, perquè és totalment el contrari que va passar amb la nostra relació amb la pel·lícula. Vull dir, el que... Sí, és un fet molt insòlid, no?, que dos projectes audiovisuals que neixen en un mateix moment, tot i que són formats diferents, s'agermanin. Vull dir, la indústria cinematogràfica és una indústria i que va ser així, però no hauria per què haver sigut. Al final tu fas un projecte, fas un producte per moure'l, perquè el vegi la gent, i hi ha una competència, com en tots els mercats i totes les indústries. El que passa que en aquest cas va donar la bonica coincidència i vam prioritzar, en aquest cas sí, la història que estàvem explicant, perquè estàvem explicant aquesta història, i ens vam agermanar i vam viatjar i créixer junts. Jo penso que amb qualsevol altre tema no hagués passat. I no ha passat, vull dir, jo no he vist mai projectes audiovisuals que s'agermanin bàsicament perquè són competències, fan sombra, ningú vol, passa amb els llibres, passa amb la música, passa amb tot, i en aquest cas no va ser així. Llàstima que amb les televisions no ho vam aconseguir del tot. Núria, Josep, voleu afegir alguna cosa sobre la pregunta? No, jo sobre això no, jo volia agafar una mica el fil del que comentava abans en Josep, que ha dit què fem amb la policia, que és una qüestió interessant. Jo volia llegir un tuit l'altre dia, fa 2 dies, un xic que es diu Candeliano a Twitter, posava 2 notícies, això que fan de posar 2 notícies paral·leles, i una diu: la Fiscalia demana 4 anys de presó per a 4 manifestants que portaven pintura en pols a la marxa contra la Jusapol el 2018. Pintura en pols, pintura en pols. I al costat hi posa una fotografia de tot l'arsenal que varen requisar a l'operació Panzer el 2005 a València, que jo ara us el llegiré, en la qual operació hi estava implicat també l'assassí material del Guillem Agulló. I en aquest tuit, el xic que posa les notícies, i diu: els nazis de l'operació Panzer van ser absolts perquè no se'ls va trobar pintura en pols. I és exactament això, és a dir, el que assenyalava abans en Josep Nadal amb el que fem amb la policia o el problema que hi ha amb la policia i demés. Jo crec que, sincerament, en la situació en la que estem nosaltres, tant la policia com del sistema judicial espanyol, el que hem de fer nosaltres són 2 coses, les que podem fer. D'una banda és denunciar-ho, i denunciar-ho, i denunciar-ho, i denunciar-ho, i cada vegada que protegeixen els nazis denunciar-ho davant del món, i de l'altra intentar fer foc nou. Nosaltres aquí no n'hi ha d'altra. Sí, hi haurà... Jo no crec que segur que hi ha gent, fins i tot demòcrates, hi deu haver per allà dins, i de tot, i com a tot arreu, i perfecte, però és una feina que nosaltres, si ens hem de posar a salvar la policia espanyola, a intentar fer neteja allà, ens hi podem passar 1.700 anys i no acabarem mai. Aleshores, una de les qüestions que hem de fer, que podem fer, que això seria una altra xerrada, potser per l'any vinent, parlar dels Mossos d'Esquadra, no? Perquè sí que és una cosa en la que tenim ben a prop i que aquí hi passen coses greus i absolutament intolerables. Que en absolut no poden passar. Perquè amb els altres, de veritat, és un problema, però és un problema que nosaltres no podem resoldre i que ja és estructural. El que li passa a Espanya, realment, jo si fos espanyola estaria, no sé, plorant pels racons, no sé què faria de la meva vida, perquè dius, ostres, com ho arregles, això, no? Però no és el nostre... Vull dir, ho sento per ells, però feina tenim, a treure'ns-els de sobre i a fer... I nosaltres la possibilitat que tenim, la sort que tenim, malgrat tot, malgrat totes les dificultats, la sort que tenim és que podem intentar fer una cosa diferent.
I és difícil, ja ho sabem, no? I costa, però és que l'altre és impossible i per tant, com a mínim ens dediquem mira, ens tornem possibilistes, no? Com que nosaltres som màgics i utòpics, doncs no, en realitat som pràctics i possibilistes, i intentem, dintre de les dificultats, solucionar les coses que podem solucionar. Dos exemples, això que deia de l'operació Panzer. L'any 2005, i pel que comentàvem abans també amb en Josep, del tema dels nazis, dels grupuscles nazis, i de què hi tenen darrere. Van fer aquesta cosa contra un grupuscle nazi que es feia dir Frente Antisistema. I aquí van detenir l'assassí material del Guillem Agulló. I a casa seva hi van trobar, en l'Escorcoll, una pistola simulada, una daga punyal, dues navalles de papallona, una navalla automàtica i una altra que no ho era, un tirador de precisió, un matxet, una maça, una destral grossa de doble full, una bola metàl·lica amb punxes, una altra navalla, oscada i un puny americà, perquè l'individu aquest sí que tenia una mena de fàbrica clandestina de punys americans i de venda d'aquest tipus d'artefactes. Són armes que es van requisar a casa del Ventosa, es feia dir el Ventosa, l'any 2005. A més d'armes, hi van trobar parafernàlia, el llibre Regalier del Tercer Reich, un bust de Hitler, 6 quadres amb simbologia nazi, fulls amb himnes paramilitars, etc. Més coses que es van trobar a les cases dels personatges que van detenir en aquesta operació del Frente Antisistema. Pistoles, rifles, carrabines, carregadors, visors, escopetes, un bolígraf pistola, 3 punts de mira, una canana de cacera, ganivets i navalles, una de les quals amb l'esvàstica al puny, matxets, un dels quals idèntics a les baionetes de l'exèrcit espanyol de l'aire i amb funda reglamentària de l'exèrcit espanyol, 3 espases, una de les quals, tornem-hi, d'oficial de l'exèrcit espanyol, una ballesta, una funda de xella per a arma curta, una armilla antibales, 400 cartutxos amb bala, una daga de les Waffen SS, un casc i una sivella de soldat alemany i medalles i escuts i creus i banderes i vídeos i pamflets, tot de simbologia i de propaganda nazi, i un llançagranades. Vull dir que no s'hi posen... No hi havia pintura en pols, és cert. No hi havia pintura en pols. Aquests individus els van arribar a jutjar l'any 2014, vull dir que ja no estem parlant d'allò que diuen l'època oscura de la transició, que el País Valencià van allargar aposta durant força temps. Els van jutjar l'any 2014, el resultat ja el sabem també, és el mateix, sempre és el mateix. Els van absoldre perquè no tenien pintura en pols o perquè no eren d'una colla de dimonis. Els van absoldre. La qüestió, com va anar al judici, aquest també és un altre escàndol monumental, però aleshores va arribar en el moment del judici, quan en totes aquestes armes que els hi havien requisat, es va presentar la Guàrdia Civil al judici i va dir que estaven a custòdia de la Guàrdia Civil, aquestes armes, que por un lamentable error, lo siento mucho, no sé cómo ha ocurrido, no volverá a suceder, les havien destruïdes. I que, per tant, no constaven com a proves. No constaven com a proves perquè la Guàrdia Civil, no sé què ha passado, que se han perdido, se han destruido, ja no estan. Ja no estan. I els van absoldre. I no només els van absoldre, aquesta colla de nazis armats perillosos, sinó que els hi van acabar pagant indemnització, perquè ells van demanar que els donés una indemnització per les coses que no s'han destruïdo. Això és la justícia espanyola i això és la Guàrdia Civil i aquesta és la connivència amb els grupuscles nazis, exemplificada en un altre judici que també ve escuat del cas Guillem Agulló, perquè allà hi havia l'assassí material. Però és que hem de pensar que a la ciutat de València passen coses, ja han fet que hi passin coses curioses, perquè això també el que comentava abans en Josep Nadal de les conseqüències del 1 d'octubre al sud, és digne d'anàlisi realment, ell ho ha explicat perfectament, i és digne d'anàlisi perquè al País Valencià sempre hi ha aquesta cleca que et cau per si de cas. O sigui, estan, diguem-ne, aquí al Principat enfila
em posa la quarta marxa i aleshores miren cap al País Valencià i li foten una hòstia preventiva perquè no queremos otra Catalunya, literalment, que així és com ho varen dir en l'època de la transició, perquè no hi ha otra Catalunya, és a dir, perquè no hi hagi aquesta connexió que de seguida ens faria marxar junts. Doncs al País Valencià hi passen coses molt curioses, com ara que a la plaça de l'Ajuntament de València, que en època franquista se'n deia la plaça del burro i l'haca, perquè en això els valencians també teniu aquesta mena de... perquè hi havia una estatuota del dictador Franco dalt d'un cavall, i l'haca és el cavall, pobra bèstia, doncs ells en deien la plaça del burro i l'haca, una part de la societat en deia el Generalísimo, la plaça del Generalísimo, i l'altra la plaça del burro i l'haca. Doncs el burro i l'haca no els van treure de la plaça fins, crec que no sé, l'any 83, 83 o 84, el Franco es va morir al 75, fins a l'any 83 o 84 no van treure l'estàtua de la plaça de l'Ajuntament, en una operació superrocambolesca, de matinada, amb voluntaris, encaputxats, perquè no els hi... Voluntaris de comissions obreres. De comissions obreres, exacte, sindicalistes encaputxats, perquè no els reconeguessin, va haver-hi un gran temperi. Això ja seria digne d'esment, perquè dius, ostres, l'any 83-84. Però el més greu, encara més greu que això, és què va passar amb l'estàtua. Què va passar amb l'estàtua? Què va passar amb l'estàtua? On va anar a parar l'estàtua? Doncs hi ha un edifici preciós a València que té confiscat l'exèrcit espanyol, que és l'antic convent de Sant Domènec, que diuen que el País Valencià quasi tot ho va fundar el Jaume I, que anava pel món fundant coses, i aquest es veu que també va posar la primera pedra del convent de Sant Domènec. A més, té un claustre renaixentista preciós, és un edifici meravellós de la ciutat que no es pot visitar perquè està en mans de l'exèrcit espanyol. I és ara la Capitania General, el govern militar o no sé quina mandanga, d'acord? I el deixen graciosament veure un cop o dos a l'any i aleshores has de fer la ruta amb els militars que et diuen cap on pots anar o cap on no. Doncs en aquest edifici ocupat per l'exèrcit espanyol, enmig del claustre, hi van plantificar l'estatuota del Franco dalt del cavall. Ara imaginem-nos un edifici de l'exèrcit alemany que tinguin en un raconet un bust petit que algú se li hagi oblidat del Hitler. Hi hauria un temperi que es ressonaria per tota Europa. Doncs allà van tenir l'estàtua del Franco plantificada enmig del claustre, a vista de tothom, a tothom qui pogués passar, tots els militrecos, fins a l'any 2000 no sé quantos. Fins a l'any 2000 no sé quantos, perquè quan que hi havia en un govern, no sé, en el govern d'Espanya hi havia el Zapatero, no sé quan, el 2007, 2000 no sé quantos, 2000 molt, no van treure l'estàtua de Franco de la Capitania General de l'exèrcit espanyol, que són persones perilloses, que estan armats i tenen llicència per dur les armes i els canons i l'estàtua de Franco. Aquests són ells. I no us penseu que el van treure i el van guardar. Encara el tenen, l'exèrcit. Ara és a la caserna de... L'estàtua aquesta ara és a la caserna de Bétera, a la caserna que té allí l'exèrcit espanyol a Bétera. Ara el tenen dintre d'una mena de sarcòfag allà tancat, protegit per hasta quando. Que no sé qui va dir, en un reportatge sortia que es veu que se li havia trencat el cap o no sé què, sense cap o amb cap, però el cas és que això és definitori del que són. O sigui, hem de fugir com sigui d'aquesta ignomínia perquè no tenen remei. Denunciar-ho i tornar-ho a denunciar, coses que semblen increïbles que passin a Europa al segle XXI, doncs a l'estat espanyol encara hi passen. Doncs gràcies, Núria. Sí que volia... Sí, Josep, et convidaria a fer l'última aportació. El tema policial... A veure si m'he sentat. Vale. No, jo he parlat del tema policial i de seguretat en general. Jo no sé tampoc quina la solució... Bueno, quina és. Al País Valencià no tenim policia valenciana realment, perquè la policia que n'hi ha és una part de la Policia Nacional que l'utilitza la Generalitat per a protegir monuments i 4 coses més, no? Però bueno, sí que hauríem de tindre un pla que fem en seguretat, no? I també és com que al País Valencià, jo no sé, jo soc independentista, tampoc és que esperi res de l'exèrcit ni de la policia espanyola, però sí que entenc que hem de dir alguna cosa
I com a valencianistes, doncs igual haurem de començar, i és una vella reivindicació de tenir una policia valenciana, no? Però també em ve la pregunta al cap és com ho hem de fer i si realment val la pena, perquè a voltes veig en Catalunya unes crítiques molt ferotges des del sobiranisme cap als Mossos i dius, clar, fins a quin punt, havent un govern sobiranista, què passa, que no pots controlar els Mossos d'Esquadra? Com es controla a les forces policials? Aquesta pregunta l'hauríem de respondre, no? Perquè jo no vull defensar així al Partit Socialista i tal, però n'hi ha gent que et diu des de delegació del govern és que no els poden controlar. Però això és gravíssim. És supergreu. És supergreu, eh? I quan es parla d'aquest tema, o sigui, jo quan ve vam intentar fer una condena a la policia espanyola per els fets que hem explicat abans de Benimaclet i Pego i tal, doncs el Partit Socialista no va voler. Però és que no és només això, és que des que va passar allò, cada volta que Vox agarra la paraula per a clavar-se en el meu partit o en mi o en la gent que van fer la proposta contra la policia, perquè és una heretgia, tu contra la policia no pots dir res, la consellera de Justícia del PSOE, quan li respon, pareix que siga de Vox. Clar, és que és molt perillós. Però tu has sentit ara el secretari, era secretari d'Estat, o sigui, el segon del Ministeri Espanyol de l'Interior l'altre dia, la Via Laietana, dient que era un exemple. La comissaria de la Via Laietana, al tanto, que acumula tortures, dic a centenars o a milers, que és un... Allò hauria de ser una... De fet, hi ha tota una campanya per convertir-ho en un espai de memòria justament sobre la tortura i sobre... Doncs aquest individu que és del govern espanyol més progressista de la història, no sé quin nom té aquest home, era el segon del Marlaska, secretari d'Interior o no sé quin és el càrrec exacte, dient que era un exemple de democràcia. Generaciones de policías. Generaciones de policías són muchos policías. Durant molt de temps, generaciones se'n van a l'època del Franco, al tanto, com se'ls escapa de vegades que no se n'adonen el que diuen, Això és gravíssim. I és que tu veus des de Jusopol i tot això com funcionen i n'hi ha algunes llegendes urbanes de que m'han arribat, i potser ja no tant, fins i tot quasi més de llocs com Madrid o Barcelona, més que de la ciutat de València, que no m'arriba tant, però quan entren els nous governs de progrés i tal, o sigui, sí, intenta fer neteja, sí, intenta censurar certes pràctiques i certs privilegis que tenen els cossos policials, n'hi ha una amenaça velada de fer huelga de brazos caídos i que et rebente la delinqüència en una ciutat com Barcelona o Madrid. En 2 setmanes l'alcalde o el regidor de turno ha de dimitir. Saps? Totes aquestes coses hem d'estar preparats per a donar resposta. I el que ha passat en Catalunya també, últimament. Per això dic que hem de tindre un programa de seguretat. Sí, cert. Hem de tindre alguna cosa que dir. Jo no ho sé. Jo m'he vist parlant de temes d'estos i a voltes dius, és que no tinc ni idea, ho he de reconèixer. Jo puc parlar-te de mil coses i de construir el país des d'altres vessants, però des de la vessant de com construïm el país també per a que la nostra gent se senta segura. Com ho fem, això? És una pregunta que deixa en l'aire i pense que és important respondre-la també de cara a anar matxacant i arraconant el feixisme que realment fa por, que és el que està dins de les institucions. Doncs amb aquesta pregunta a l'aire tanquem aquesta taula sense taula, aquest espai de conversa, i només he intentat fer un núvol de paraules però em sortien del full i tot. I no sé, n'agafaré unes quantes a l'atzar del que heu anat dient, és cultura i lluita, joves, marcats políticament, banderes, impulsar, canviar, emoció, saber, cor, jutjar la víctima, un país real. I acabo amb una que ha dit el Josep. Tanquem aquesta taula, ens donem un quart d'hora de pausa i seguim amb aquest aquelarre antifeixista. Doncs moltes gràcies.